Això d'ahir és la Corte Suprema de Nova York. I bon dia, avui és dia 2 d'agost. Ahir vaig passar tot el dia viatjant i avui m'he alçat a les 6:15, més o menys, 6:10, i m'he dutxat i he agafat el metro. Ja no desdejunat res, tinc prou de fam. I he agafat el metro, el primer que he vist, m'he pujat. I ara he baixat prop del pont de Brooklyn. La idea és agafar el pont de Brooklyn i anar cap a Manhattan. El metro de Nova York, fantàstic. Molt de fred al metro i molta calor a l'eixir del metro. Són les 7 del matí, les 7:40, les 8 menys algo, i fa una calor ja que te mors i encara no surt el sol. No vull ni imaginar la calor que farà després. Res, fa un minut que he gravat el vídeo d'antes i estic tornant a gravar. Vaig a gravar tot. Això és una cosa que no sé si se me cansarà el braç o què, però així està. New York City. I allí, en un raconet que quasi no se veu, Staten Island. Cremen, però està molt bo. Este és el One World Trade Center, que és l'edifici que se va construir prop d'on estava el Stop. Això és el riu Hudson. Estic així sentat. Darrere de mi hi ha una zona per fer esport i edificis molt alts, com sempre. I hi ha una cosa que us vull ensenyar. A veure si creu el carrer i us l'ensenya. Que és això d'ací. Pues la raó és esta, Shut Base. I és que estan rodant... Bueno, està prohibit aparcar des d'avui a les 10 de la nit, perquè demà, 3 d'agost, hi ha un rodatge. I així, en esta carrer d'ací, rodaran la sèrie. Pues esta es la Quinta Avenida. Tenia que dir que la gent se queda mirant un poc perquè estic parlant a la càmera, però bueno, todo normal y perfecto. Estic en Nova York, així que què me van a dir?